Amb gest seriós i sense fer declaracions, Fèlix Millet sortia avui migdia de l'Audiència de Barcelona, on ha rebut la sentència pel cas Palau. Afronta una pena de 9 anys i 8 mesos de presó. A la seva mà dreta, Jordi Montull, l'han condemnat a 7 anys i mig i a la seva filla Gemma a 4 anys i mig de presó. Bastante tristes porque no es en el sentido que nos esperábamos. Els exresponsables de la institució cultural, que també hauran de pagar elevades multes de més de 4 milions d'euros en el cas de Millet, o quasi 3 en el de Montull, confessaren haver saquejat el Palau durant anys. Entre els dos, diu la sentència, aconseguiren extreure entre 2000 i 2009 un total de 23 milions d'euros del Palau de la Música per al seu profit personal i per finançar Convergència Democràtica de Catalunya. Aquesta formació ha estat també condemnada a pagar 6 milions i mig d'euros en concepte de les comissions que cobrà d'empreses a través del Palau a canvi d'adjudicacions públiques. El que fou el seu tresorer, Daniel Osàcar, haurà de respondre una pena de 4 anys de presó. Doncs la recorrerem. L'Audiència de Barcelona considera provar que Ferrovial va pagar comissions al Partit Nacionalista a canvi de l'adjudicació de grans obres públiques com la Ciutat de la Justícia o la línia 9 del metro de Barcelona. Els dos directius de Ferrovial han estat absolts perquè els delictes han prescrit.